Pilar Garcia s'acomiada del Museu del Ferrocarril de Vilanova i la Geltrú després de 26 anys. No m'acomiado del Museu del Ferrocarril, deixo la direcció del museu després de 26 anys, de la Casa dels Trens, però jo crec que els habitants, els equips que hi ha, que estan donant el seu temps i la seva dedicació i el seu talent, les seves ganes a fer un gran espai dedicat a les persones, dedicat a fer i a divulgar un ferrocarril i una mobilitat sostenible, continuarem i jo continuaré amb ells. Jo no m'imagino una vida futura sense poder contribuir i ajudar amb les meves possibilitats a continuar construint una Vilanova ferroviària. Ara estem en un moment molt interessant on la capitalitat del ferrocarril per Vilanova ja no es posa en dubte, amb els estudis tant de formació professional com de grau universitari, amb aquest museu que és referent de ferrocarril a Catalunya i la meva intenció és continuar col·laborant amb aquest gran projecte de Vilanova i tot i que deixo la direcció del museu amb les millors mans, sense cap dubte, doncs la meva voluntat és continuar molt a prop. En aquests 26 anys no hi ha hagut una transformació del museu, ha estat una creació, bàsicament, d'una institució. I la veritat és que el resultat estem força contents encara queda molt per aconseguir i estic segura que els propers anys encara tindrem moltes sorpreses i moltes millores importants. La veritat és que els museus del ferrocarril normalment són espais dedicats a la tècnica en aquest cas del transport. I nosaltres hem volgut convertir aquest museu en un espai de custòdia d'uns béns mobles i immobles únics i documentals, però volíem que fos un espai on les persones estiguessin al centre. És a dir, les persones són les persones que han treballat al voltant del ferrocarril, els professionals i els passatgers. Llavors, hem construït un relat, una narrativa en especial amb aquest espai de 1.500 metres quadrats que es va inaugurar el passat octubre i el que volem és continuar amb aquesta línia. Els museus actuals són espais accessibles, espais socials, espais oberts a la ciutadania que tenen molt per dir i per mostrar. I a través de diferents elements el que pretenen és mostrar un relat. I el nostre relat és que el ferrocarril, des de la seva aparició, ha transformat el món. El ferrocarril va revolucionar al segle XIX la mobilitat de les persones. Fins l'arribada del tren, pràcticament la majoria de la humanitat es desplaçava uns 20-30 quilòmetres del lloc on havia nascut. L'aparició del ferrocarril iguala a les persones, els dona llibertat de moviments. Quin ha estat el moment més especial a la direcció del museu? Diria que un dels moments més especials va ser la inauguració d'aquests 1.500 metres quadrats amb aquest relat, que volíem que fos un relat molt inspirador per a tothom. Jo crec que aquest va ser un dia important, però hi ha hagut d'altres. Per exemple, quan vam aconseguir l'1,5% cultural, que va ser un Nadal, un desembre del 2015, quan ens ho van comentar i després quan es va signar el conveni, va ser moments extraordinaris. També recordo de manera extraordinària quan el conseller, l'actual conseller Carles Campuzano, que estava al Congrés dels Diputats, va aconseguir amb una esmena als pressupostos generals de l'Estat 450.000 euros que ens van permetre començar la nostra trajectòria de transformació d'aquestes instal·lacions antigues del ferrocarril en un museu del segle XXI. Hi ha quedat alguna cosa pendent, alguna espineta? Sí, queda una espineta que estic convençuda que els propers anys ho aconseguirem o s'aconseguirà, que és cobrir la part exterior del museu on es troba una part importantíssima de la col·lecció de vehicles històrics del museu. No pot estar
com es troba en aquest moment, perquè la situació climatològica i el salitre fan que es deteriori aquests vehicles. Jo estic convençuda que aconseguirem cobrir amb l'ajuda de tots. Aquí sí que un altre cop institucions, organitzacions, universitats ens hem d'encarrilar amb la mateixa direcció per aconseguir aquesta cobertura i després la pavimentació general. I continuarem, a més, incorporant activitats com ara l'última que hem incorporat, que moltes persones l'estan podent gaudir, és Maquinista per un dia a través del simulador de conducció, que és un simulador de conducció que ens va cedir Renfe, amb el que ensenyava els maquinistes que entraven a Renfe. I llavors nosaltres tenim formadors de Renfe que de manera voluntària estan fent aquesta activitat d'ensenyar a les persones a conduir un tren. Quan parla de referent, implica també que és una de les atraccions turístiques més importants del territori. Sense dubte, la majoria... no. Hi ha moltes persones interessades en el món de la cultura o en el món dels trens, públic familiar que entra a Vilanova, coneix la comarca a través del Museu del Ferrocarril, que després, un cop al museu, fan consulta al punt d'informació turística que tenim i van a conèixer altres indrets. Però la porta pot ser el Museu del Ferrocarril, que cada cop està creixent. Aquest any estem creixent al ritme d'un 30% amb visitants. Aquesta incorporació de la nova museografia ha fet que hi hagi molta més volum de persones que ens visitin. Pilar, si t'haguessis quedat amb un racó, amb una col·lecció, amb un element del museu, quin seria? No puc dir-ho, perquè per mi tot és el conjunt. El primer dia que vaig arribar al Museu del Ferrocarril va ser l'1 de juny de 1998 i em vaig enamorar. I em vaig enamorar i ho vaig sentir. Vaig sentir que m'enamorava d'un espai que em semblava absolutament màgic, amb la seva rotonda, els vehicles antics, els ocells. Recordo que era un dilluns i el museu estava tancat i vaig sentir-me la persona més afortunada del món. I avui, 26 anys després, continuo sentint-me molt afortunada del conjunt, del sistema. El ferrocarril és un sistema molt complex. L'equip del museu, per tirar tot això endavant, hem necessitat un equip de persones compromeses, responsables. Som un equip i les instal·lacions són un conjunt d'elements que expliquen una història i és molt difícil quedar-me amb un element. El que sí que puc dir avui és que hem creat una zona dedicada al ferrocarril, al cinema i al ferrocarril, i hem fet un collage d'escenes cinematogràfiques i em fa moltíssima il·lusió que una pel·lícula que té una escena estupenda d'una despedida a una andana d'una estació, El secreto de sus ojos, es pugui veure aquesta escena al Museu del Ferrocarril de Catalunya. Era un somni que jo tenia des de feia temps. Doncs Pilar, moltes gràcies per tot. Gràcies a vosaltres.